En altres parcel·les de sòl industrial és possible ampliar en algun altres zones o com això és possible o esteu estudiant alguna iniciativa? Claro que és possible i en connivencia amb l'Ajuntament d'Elx i amb l'empresa pública Pimesa pues anem a treballar, anem a col·laborar, bàsicament perquè, ho ha dit molt bé Mireia, estem reforçant aquesta economia productiva, aquesta economia real front a l'economia financera o especulativa que hem tingut durant els darrers 20 anys. No? I Elx, com molt bé ha dit, és un paradigma. És un paradigma que tenim que exportar. Tenim el millor parc empresarial d'Europa. Alguns diuen d'Espanya, jo crec que és el millor parc empresarial d'Europa i hem d'anar per aquest camí. No? Que siga un referent, que siga un paradigma per a tots els parcs empresarials que anem fent per tot arreu del nostre territori. No? I ahir volem demostrar una aposta decidida per al primer sector, per l'agricultura i per al sector de la transformació, per al de la indústria, posant coneixement, posant innovació i posant molta sostenibilitat en qualsevol projecte que tirem endavant. No? I per tant, aquests aspectes són els que ens han de donar aquest equilibri per guanyar la cohesió social que volem i que cada vegada pues, tinguem aquesta ocupació per la que estem treballant dia a dia i que siga més estable, de qualitat i digna. I és un moment decisiu per poder arribar a aquests objectius? És un moment decisiu, no? Hem de tenir en compte que venim de dos anys, de quasi dos anys de molt de treball, de reestructurar tota la desfeta que ens van deixar els anteriors governs. Jo dic que és una situació complicada i faig el símil d'una casa que està plena d'enderrocs encara. És a dir, teníem que llevar tots els enderrocs per a que es quedara un solar i encara estem llevant enderrocs. Els mateixos mitjans de comunicació dia a dia es farcixen de totes les desfetes que el Partit Popular pues, ens va deixar. I ara encara estem llevant enderrocs per a tindre aquest solar preparat per a poder construir pues, aquest edifici que realment siga potent, ens sustente i ens dona els equilibris com a territori. No? I jo ja ho dic, l'objectiu bàsic del govern de la Generalitat és guanyar aquesta cohesió social. I encara tenim molta feina per davant, i són les dues dades. 425.000 persones encara tenim en l'atur, i un 32,9% de les persones que viuen en aquest territori estan en risc d'exclusió social. No? Per tant, són dues xifres que ens diuen que aquest govern encara té que fer molta feina, encara que n'ha fet molta, i també tinc que dir que la gent viu molt millor en aquests moments que fa pues, pràcticament any i mig, però encara tenim que fer possible per guanyar en aquesta qualitat i dignificar pues, a tota la nostra gent i això pues, ens durà pues, algo més de temps. Però som valents, tenim força i tenim ganes de reconstruir el nostre territori i donar-li aquesta reputació que crec que ha de tenir en tot l'àmbit internacional.